estàs confinat a casa i no pots sortir, no pots rebre visites i per precaució tampoc ve la família a visitar-te, encara que sàpigues que estàs sol i només pots fer videoconferències. I la tecnologia ha ajudat molt, eh? Perquè jo sé de moltes persones grans que han après a utilitzar plataformes virtuals per poder-se comunicar amb els fills i amb els nets. El WhatsApp d'altres i d'altres plataformes, també apps dels mòbils i tal, i que han aconseguit continuar amb un mínim contacte, però hi ha hagut persones que no han tingut aquesta possibilitat, hi ha persones pues, que no tenen accés. Existeix l'escletxa digital amb les persones grans, tot i que cada vegada ja estan entrant més. Jo conec gent de 80 i molts anys que utilitza els mòbils, els ordinadors i tot això, però també hem de mirar una altra cosa i és tenir la capacitat socioeconòmica pues, per poder mantenir internet i tenir un ordinador habilitat a casa o un mòbil que tingui una capacitat per tenir aquests programes, no? Per tant, no tothom té accés a la tecnologia, ni accés ni coneixement. I evidentment la pandèmia ho ha agreujat moltíssim, els síndromes emocionals s'han disparat amb totes les edats, però especialment amb les persones grans. I les persones grans que estaven institucionalitzades, doncs això ho coneixem tothom perquè ha sortit als mitjans, no? Era una situació que ja existia i que la pandèmia l'ha fet surar. És un impacte emocional importantíssim. El que passa que és important també diferenciar entre l'envelliment sa i l'envelliment patològic. Vull dir, tenim molt el costum de posar en el mateix sac a totes les persones grans. I les persones grans al final són fruit del seu context i de la seva trajectòria vital, no? Llavors depèn de com has viscut la teva vida, també viuràs la teva vellesa. I si tens ja patologies prèvies, doncs l'aïllament les ha agreujat, amb les institucions s'ha notat molt. Si has patit, si tens un envelliment sa, que no hi ha patologies de malaltia, aleshores aquest aïllament, aquest deixar de tenir la xarxa relacional absolutament activa, limitar-la molt, doncs té un impacte emocional claríssim. I llavors doncs, entren processos de depressió i tal. No hem d'oblidar que amb les persones grans hi ha una incidència important també de suïcidi i que s'ha vist incrementat en l'etapa de la pandèmia. L'envelliment actiu el que fa és agrupar tot allò que fa que les persones grans es mantinguin actives malgrat entrin en l'etapa de la vellesa, no? En l'etapa del darrer, la darrera etapa del cicle vital. Què passa que, com et deia, té molt a veure amb la trajectòria vital. Les persones que han sigut actives tota la seva vida i que han tingut altres interessos a part de l'àmbit productiu i reproductiu, que a més fins fa molt poc estava molt diferenciat per qüestions de gènere i a les dones els hi suposava quan marxaven els fills el síndrome del niu buit, i en els homes quan es jubilaven doncs, també el perdre tota la relació que tenien amb companys de feina i a vegades doncs, fins i tot l'únic motiu de la seva vida, no? Que era el treballar, doncs aleshores si això ho has viscut amb altres d'una manera diferent perquè tu ja has fet altres activitats durant el decurs de la teva vida i les amplies o les continues fent quan ets gran, perfecte. Si no, llavors sí que pots entrar en un procés clar de tendència cap a la marginació social. Fa poc vam fer un estudi sobre lligat a l'envelliment actiu que era els programes universitaris per a les persones grans. Els resultats van ser òptims de les persones que hi participen. I no només amb el factor cognitiu o relacional, també en el factor físic, cultural, emocional, tenia una incidència positiva en tots els factors. És només un exemple de la quantitat de coses que es poden fer si tu tens integrat el tema de l'envelliment actiu. Vull dir, els centres cívics, els centres culturals fan tallers, fan formació específica per a les persones grans, tallers més lúdics, fan sortides. Hi ha els centres que són públics i n'hi ha de privats també on les persones grans es relacionen. El que passa que a vegades totes aquestes actuacions no arriben a tothom. Era una de les coses que també denunciàvem amb l'estudi, no? Perquè justament no tothom participa d'aquestes activitats que estan no estan a l'abast de tothom a vegades perquè no les coneixen.
a vegades doncs, perquè no estan en el seu àmbit d'influència, perquè no hi arriben territorialment, perquè hi ha qüestions de, socioeconòmiques, de posicionament socioeconòmic que impedeix que per barates que siguin, assequibles que siguin, impedeix que s'hi posin, perquè amb les pensions que tenen moltes persones, doncs inscriure's en un curs, encara que valgui 200 euros o 100 euros o el que sigui, doncs suposa un esforç econòmic. Llavors, també segurament falta oferta, cada vegada doncs, tenim, hi ha més longevitat, hi ha més esperança de vida, això vol dir que va augmentant el percentatge de persones grans en la piràmide poblacional. I malgrat s'estiguin fent moltes coses, segurament l'oferta s'ha d'ampliar perquè arribi a tothom.